I dos controladors aèris de Sant Joan neguen que dia 3 de desembre hi hagués un acord per donar-se de baixa i col·lapsar com va passar l'espai aeri espanyol. Ho han declarat el jutjat d'instrucció 1 de Palma, on han continuat avui les declaracions a treballadors de Torn aquest dia i que estan imputats per abandonament del lloc de feina. Avui, curiosament, n'ha declarat un que no va anar al metge per ansietat. Diu que encara que es va angoixar, va considerar que estava en condicions de treballar. És dels pocs controladors de Son Sant Joan que declara que el 3 de desembre passat no es va trobar indisposat per continuar les seves funcions i així li ho ha explicat el jutge. No obstant això, diu que no hi va haver vaga encoberta de controladors. A altres dos companys que també han declarat avui al jutjat d'instrucció 1 de Palma sí que se'ls va donar la baixa per estrès, l'hora baixa que es va tancar l'espai aeri espanyol. Diuen que cada vegada menys avions circulaven, hi havia molta tensió i veren com els controladors s'anaven trobant malament. A les Balears es varen imputar prop de 80 controladors pels fets del pont de desembre. Comptant també testimonis, 9 han passat ja pel jutjat d'instrucció número 1 de Palma. Dels imputats, tots han coincidit que es varen trobar malament i varen haver de demanar la baixa. La tesi de l'acusació és que va ser una vaga encoberta per mor dels canvis en la normativa que aprova el govern.